La cooperativa Som Energia cerca naus industrials per llogar els seus terrats i instal·lar-hi plaques fotovoltaiques. Ho proposen com a alternativa als parcs solars fotovoltaics que, per permetre generar energia sense consumir sol rústic. Som Energia fa una crida als propietaris de les naus industrials dels polígons de Mallorca. La cooperativa cerca llogaters per instal·lar panells fotovoltaics als terrats dels recintes per posar en marxa una alternativa al model imperant de parc solar fotovoltaic. L'alternativa que planteja aquest projecte és aprofitar l'espai industrialitzat per generar energia i així evitar l'explotació del territori rústic. Fer que les instal·lacions estiguin en àrees urbanes ja evita que hi hagi una nova ocupació per un ús industrial que no és habitual en els terrenys rústics. Com a mínim, cerquen cobertes de 700 metres quadrats. Asseguren que l'energia que es generi pot abastir la població dins un ràtio de 2 quilòmetres. Per una coberta d'uns, posem per cas uns 800 metres quadrats, podríem donar electricitat a unes 100 famílies per l'equivalent a uns 1.000-1.500 kWh anuals. Els propietaris que lloguin els espais poden triar si reben una compensació econòmica a part de la mateixa energia generada. Pel que fa als usuaris, s'han d'inscriure al projecte. I a partir d'aquí, aquesta electricitat se reparteix entre les persones que s'inscriguin al projecte a canvi d'una quota anual, que en equivalència serà més econòmica que si s'adquireix electricitat convencionalment. Defensen que com més gran sigui l'espai urbà aprofitat, menor serà l'ocupació de les plaques solars en territori rústic.